Lana, el Muri y el Menet. Y había una vegada una nena que es deia Anna. Era afectuosa y amiga de los animales. Las juguetes que más le agradaban eran el seu gos Muri y el hámster René. ¡Agafa la pilota, Muri! ¡Ven aquí, Menet! Es deia afectuosament. Lana es pasaba todo el sant día jugant amb las seves dues mascotas. Y cuando se sentía una mica trista, salía a la estora de la habitación y les explicaba todos sus secretos. El Muri y el Benet miraban atentamente la nena cada vegada que sentían hablar, pero no tenían res del que deia. Los dos animales no más volían jugar y corra. El gos de Lana saltionaba davant de la noia y el Benet se enfilaba a la seva espatlla. Un matí, Lana va tenir els seus dos amiguets per anunciar-los que volia anar d'excursió. Avui anirem a passar un dia a la muntanya! Es va dir. Una hora després, Lana estava tan cansada de caminar que va haver de parar una estona. Bufa! No puc més! Voleu una miqueta d'aigua? Va preguntar als animals. El Muri i el Benet estaven tan assedellats que aviat estaven al seu costat. La nena va treure la cantimplora de la motxilla, va veure un glob d'aigua fresca i en va oferir als seus amics. El Muri tenia tanta set que hi va beure tant que una mica més se l'acabava tota. De sobte, em sembla que algú demana ajuda, va dir l'Anna en sentir un soroll estrany. A la vora d'un arbre hi havia un niu de petites guatlles que piulaven espantades cridant a la seva mare. L'Anna es va llupir i va acoronar delicadament els ocellets que, morts de gana, van obrir els becs i van començar a pessigar els dits de la nena. Pobrets, teniu gana! Ara us duré alguna cosa per menjar, els va dir. L'Anna va trobar uns quants cucs. Amb molt de compte, va començar a peixar-les i en acabar va deixar el niu curiosament entre un matoll. La seva mare no tardarà en tornar, però nosaltres hem de tornar a casa, nois. Hem de trobar un màgic tresor.